Bé, bona nit a tothom. Gràcies per venir, benvinguts a aquesta darrera conferència del cicle que organitza el Museu de Barcelona, el Museu Mollfulleda de Mineralogia i amb el patrocini de l'Institut d'Estudis Catalans i el Grup Mineralògic Català. Avui tenim un ponent d'excepció, que és el professor Josep Maria Mata. En Josep Maria Mata, doncs, molts de vosaltres ja el coneixeu, és una persona molt reconeguda en el món acadèmic i també compleix una mica un paper molt important que ser la baula del món acadèmic amb el món dels aficionats i una mica aquella manera d'enganxar una cosa que a vegades és una mica irreconciliable. Us anomenaré una mica algunes de les característiques de la seva carrera i alguns dels fets més importants perquè el personatge s'ho val. El 1970 acaba la carrera en Josep Maria i comença la seva etapa de docent a l'Escola de Manresa de la Universitat Politècnica de Barcelona, on, per cert, va continuar fins a la seva jubilació, que va ser el curs 2011-2012. Durant aquest període va aconseguir arribar a ser catedràtic de la universitat i, tot i que la seva vida laboral ha acabat, el senyor Mata Perelló prossegueix desenvolupant activament la seva tasca docent, impartint conferències com la d'avui, organitzant congressos, cursos, excursions, visites geològiques i, bueno, tenint una activitat molt notable. De la tasca dels primers anys de la seva vida professional, cal destacar la seva tesi doctoral, que va ser publicada l'any 1990 sota el títol Els minerals de Catalunya i que tots els aficionats coneixem molt bé. En ella va recollir i va descriure multitud d'indicis minerals, de manera que encara avui en dia constitueix una inestimable referència bàsica per a qualsevol estudi de la matèria. La seva incidència va ser tan important en l'àmbit geològic que el 2015 el Grup Mineralògic Català li va retre un homenatge amb motiu del 25è aniversari de la primera edició de tan magne estudi. El 1980 es va fer càrrec també de la direcció del Museu de Geologia Valentí Massachs de la Universitat Politècnica, càrrec que abandonà el 2003 per dedicar-se al que són les relacions exteriors del museu. En connexió amb aquest tema, també ha estat, des de 1990, membre del patronat del Museu de Mineralogia Mollfulleda d'Arenys de Mar, en representació de la Universitat Politècnica de Catalunya. La seva dedicació a la universitat, dintre d'aquestes activitats tan diverses, també el va dur a dirigir el Departament d'Enginyeria, Mineria i Recursos Naturals. Va estar-ne al front durant 6 anys, del 2006 al 2012, que és quan es va jubilar. El 2013 va ser nomenat Magíster Honoris Causa per la Universitat Politècnica de Catalunya en reconeixement a la seva tasca docent, investigadora i promocional desenvolupada durant els 42 anys que va estar vinculat a ella. A partir de l'any 1990, tornant una mica enrere, ella es va centrar més en l'estudi del patrimoni geològic i miner i, fruit d'aquesta inquietud, va ser la creació el 1945, juntament amb l'Octavio Puig Riar, de la Societat Espanyola per la Defensa del Patrimoni Geològic i Minero. Mata va ser el primer president i va ocupar aquest càrrec fins al 2004, moment en què el van anomenar president honorari de la mateixa. Des de la seva creació, Mata Perelló ha estat l'alma mater de la SETGIM i va impulsar diferents activitats a Espanya i altres països, entre elles la celebració de nombrosos congressos. Aprofitant la seva activitat i els freqüents viatges a Iberoamèrica, va fomentar, a imatge de la SETGIM espanyola, la creació de societats similars en diversos països americans, que va anar aglutinant dintre d'una federació iberoamericana de societats per la defensa del patrimoni geològic i miner, també creada i impulsada per ell. Incansable caminant investigador dels paisatges geològics, ha estat un prolífic autor també, també ha tingut temps per això. Sol en col·laboració ha publicat nombrosos llibres, manuals i, sobretot, articles en revistes i actes de congressos. També ha estat
editor de la major part dels llibres d'actes que recullen els treballs presentats als congressos de la CETGIM. Aquests articles sumen en total més de 2.000. Igualment, ha format part d'innombrables comitès científics d'aquestes trobades i la major part dels quals ha estat presidit per ell. També ha tingut molt contacte amb el món empresarial i institucional i ha realitzat innombrables estudis sobre patrimoni geològic i miner que han permès la conservació de valuosos elements patrimonials que d'una altra manera s'haurien perdut per sempre. Va rebre tanmateix el reconeixement internacional a la seva tasca quan entre el 2005 i el 2007 va ser nomenat per la UNESCO assessor per avaluar la situació del famós Cerro Rico de Potosí, patrimoni de la humanitat i ubicat a Bolívia. El 2012 aquest organisme el va nomenar director de la missió internacional que va estudiar com es podia recuperar aquest turó a la vista dels ensorraments que havien col·lapsat al seu cim. Darrerament s'ha dedicat a la creació i a l'impuls dels geoparcs tant a Espanya com a Hispanoamèrica. És ressenyable la seva participació en el de la Catalunya Central, del qual ostenta la presidència del seu comitè científic, i també és assessor en matèria de mineria, entre altres, dels geoparcs de Sobrarbe, de Molina al Tajo, i tanmateix, en dates recents, ha participat en la creació d'una xarxa ibèrica d'espais geològics. El professor Mata ha format part i col·laborat en moltes institucions, com veieu, tant científiques com més de cara al de caire divulgatiu, des d'Expo Miner, que és una fira de minerals, fins a CITET, Sigma Dot, la Societat Geològica d'Espanya, com humanitàries, com per exemple l'ONG Geòlegs pel Món i Mineria pel Desenvolupament, de la qual va ser president. Com a culminació de tot aquest recull de guardons i de carrera molt interessant, avui mateix li concedeixen l'honor de declarar-lo geòleg de l'any 2017 al Col·legi de Geòlegs de Catalunya, amb reconeixement a tot el seu treball i a tota la seva impagable tasca de divulgació de la mineralogia i de la geologia. Així doncs, no ens extenem més en aquesta presentació i donem pas al professor Mata, que avui ens parlarà precisament del patrimoni miner a Catalunya i de la mineria. Endavant, professor Mata. Bueno, molt agraït. I a més molt agraït vindre aquí al grup mineralògic, perquè ja fa no sé quants anys que sóc soci del grup mineralògic català, pràcticament des de la seva fundació, quan l'Eugeni Baretxe i el Moll Fulleda i altres persones que en aquell moment formaven part del grup em van a convidar a formar part i així hi estic. Bé, el que xerraré és una mica llarg, espès, i podem parar en qualsevol moment. Clar, el tema és la mineria i el patrimoni miner de Catalunya. I ambiental i avaluació de parcs, museus miners, aquest és el títol oficial. Jo normalment, quan hi ha un títol, entre el títol i el que dic, es pot assemblar. Aquest era el títol que sortia. Ara no sé si es tira cap endavant o enrere. Ja l'he tirat massa. Ara, la primera qüestió, què és la mineria? Perquè si hem de parlar de mineria i de patrimoni miner, hem de dir el que és la mineria. La mineria és l'aprofitament dels georecursos, o sigui, dels recursos geològics. Això són els materials geològics. I què són els materials geològics? Per tots els que formen part de la Terra. Això són tant sòlids, com els minerals, les roques i altres, els líquids, l'aigua, el petroli, els gasosos, el gas natural i l'aire. Sí, jo incloc l'aire. Normalment els altres geòlegs no l'inclouen. Jo sí, jo ho incloc tot. Jo sóc pan minero perquè ho incloc tot dintre de la mineria. Qualsevol aprofitament. Com ha de ser la mineria? La mineria, estem d'acord que no és, ara sí, però no ha sigut mai com hauria d'haver sigut. La mineria ha de ser sempre sostenible i sustentable. Què vol dir això? Bueno, pues que ha de ser respectuós amb el medi natural, evidentment. Ha de ser respectuosa amb el medi ambient a l'hora dels processos. Ha de ser respectuós amb el medi social, això és, amb els treballadors,
i amb les comunitats que viuen allà i amb el medi econòmic. Però clar, repassem una mica. Ha sigut sempre així. La mineria s'ha carregat molt sovint, ara no tant, abans molt més, el medi natural, les comunitats biològiques, les comunitats animals. I això és, ha sigut un gran problema. Amb el medi ambient, a les fàbriques mineres, bueno, pues ha sortit de tot. Recordo una vegada que vaig visitar Rio Tinto, em van dir que de la cendra que havia sortit de Rio Tinto, de Rio Tinto, s'havien trobat pols de cendra fins a Israel. O sigui, que havien navegat d'una punta a l'altra de l'oceà. D'algunes tèrmiques, com la d'Andorra, la pols havia arribat a Argèlia, travessant el Mediterrani en perpendicular. Per tant, això és ser no respectuós amb el medi ambient. I el que sí que s'ha d'intentar és que la mineria ho sigui, perquè el que cal fer és aprofitar els recursos i fer-ho bé. Amb el medi social, com deia abans, i amb el medi econòmic. Clar, si no és sustentable amb el medi econòmic, és allò que diuen en castellà, apaga i vámonos, perquè la mineria s'esfonsa. En acabat, ja ha tocat algo que no tenia que tocar, però bueno, això. Deia la mineria, com ha de ser la mineria, però ara s'ha de posar tota la pantalla i no s'ha de posar-la. Què és el patrimoni miner? El patrimoni miner és el legat que ha quedat de la mineria, tot el que ha quedat de les antigues explotacions. Però clar, tot el que ha quedat de les antigues explotacions ha de tenir una singularitat adequada. No tot és aprofitable. S'ha d'aprofitar tot el que ha quedat. Clar, i el patrimoni miner, a diferència del patrimoni geològic, és que el patrimoni geològic és una obra de la natura. Els que són creients diran que és una obra de la creació, si no diran que és una obra de la natura, però el patrimoni miner és obra dels éssers humans. Per tant, aquesta és la diferència que hi ha fonamental entre el patrimoni geològic i el patrimoni miner. Com es pot fer per posar tota la pantalla a l'engròs? Perquè no... Sí. I el patrimoni miner com pot ser? Pues és de dos tipus, fonamentalment. Hi ha el patrimoni miner tangible, el que es toca, el que es veu, i el patrimoni miner intangible. El patrimoni miner tangible són les fàbriques mineres, l'obra de la mineria, galeries, mineria a cel obert, etc. Tot el que ha fet el ser humà. Però clar, tant o més important que el patrimoni miner tangible és el patrimoni miner intangible. Aquest és fonamental. Nosaltres quan vam començar, vam crear l'associació, parlàvem del primer, però és que el segon és molt més important. El segon és la sociologia minera, la medicina minera, les creences religioses, els costums, la mitologia, la història i l'arqueologia minera. Tot això forma part del patrimoni intangible. El que és... I clar, què s'ha de fer amb tot l'inventari mineralògic, miner i geològic que hi ha? El primer que cal fer és inventariar, catalogar, protegir, aprofitar. Les tasques d'inventariat són tasques que des de temps estem fent. En aquest moment, amb diversos companys, ens estem movent, hem fet bona part de la península ibèrica, de patrimoni miner, inventariant-lo. Han completat tot Aragó, tot el País Valencià. Abans ja havien fet el patrimoni mineralògic, havien completat tota la península ibèrica. Però ara, inventariant el patrimoni miner, anem fent a poc, recorrent poble a poble i estan per tot el territori i en acabat, quan és possible, es publica. I si no, doncs es guarda per publicar un altre dia. Això s'ha fet en els llocs d'Ibèria, d'Equador, de Bolívia, de Colòmbia. Les tasques de catalogació i avaluació del patrimoni miner, aquestes són les segones. Què s'ha de fer? Una vegada s'ha inventariat, s'ha de mirar què hi ha, què val, puntuar. O sigui, tot s'ha de puntuar. S'ha de veure si hi ha, per exemple, una teuleria, com està la teuleria i donar uns punts. Lo dels punts és fonamental perquè si després hi ha diners per restaurar, s'ha de restaurar el que tingui més valor i que sigui més possible restaurar.
La tercera fase és la de protecció del patrimoni geològic i miner, sempre que sigui possible, per protegir-lo. Però clar, això només s'ha de fer si s'ha inventariat i s'ha catalogat i es pot protegir el que sigui més important. I l'última és aprofitar-lo, aprofitar aquest patrimoni. I com es pot aprofitar? Doncs de moltes formes. Com a recurs didàctic, per ensenyar la geologia, per ensenyar la mineria, i això, per fer tot això, és fonamental que amb els equips d'inventariat participin docents, perquè són els que saben si allò es pot utilitzar per un sistema o per l'altre. Per exemple, si és geològic, si alguna falla, a veure quin nivell d'ensenyament es pot utilitzar. Després, com a recurs científic, per tindre punts singulars, per mostrar les anomalies geològiques, perquè s'ha de tindre en compte que els jaciments minerals són sempre anomalies geològiques, per explicar com s'ha produït l'art mineral, la producció, i com a recurs turístic, aprofitant-lo, fent-los visitables, si és possible. En època de vaques grosses això s'ha fet molt sovint. Ara s'està una mica al ralentí, però es treballa en molts camps amb això. I de cara al geoturisme i al mineroturisme. A més, com a recurs turístic també és vàlid perquè moltes zones que abans havien sigut mineres ja estan en retrocés, que no es treballa, que es puguin obtindre beneficis per a la gent que abans s'ha dedicat a la mineria. I anem cap al patrimoni miner tangible de Catalunya. Clar, a Catalunya s'ha inventariat, l'hem inventariat, el vam inventariar en el seu moment gràcies a unes tasques de col·laboració amb el Departament de Mines de Catalunya, amb la Direcció General de Mines de Catalunya, es va fer un inventari de tots els punts miners que havia a Catalunya. Ara, en aquest moment, ho estem introduint també ja altres dades amb una pàgina electrònica que us l'ha posat aquí, que és pagiomine.com, que és amb la que introduïm les dades de tots els llocs que anem inventariant. Aquesta és la pàgina, perquè la veieu, està, quan la vam fer, ens vam proposar fer-la en tres llengües, el català, el castellà i l'anglès. Com que moltes vegades treballem a Sud-amèrica, ens hem estimat fer-la amb castellà, no amb anglès, i en tot cas en català es farà més endavant i hi ha persones que estan treballant. Aquí hi ha els tesaures introduïts de la major part dels països de Sud-amèrica, de les províncies, etc. Per tant, és una eina que està sent bastant vàlida per introduir. I això, aquests són els organismes que estan avalant aquesta pàgina. Entre ells ja podeu veure que està el grup mineralògic català també. A la fila de baix ja el podeu veure. I clar, com introduïm les dades? Pues fent una classificació de la mineria, que nosaltres l'hem posat en funció de com s'extrau, de com són les fàbriques, etc. Que és aquesta classificació és la que utilitzaré aquí. Per començar, també els materials els hem introduït en base a una classificació nostra, que és la que està aquí, que és la nova classificació dels recursos geològics, que s'ha feta per un company meu, que no és el meu fill, que es diu Mata, Roger Mata, i jo. Això es va publicar el 2011 i s'estan introduint les dades ja des de fa temps, en aquest camp. Clar, com es classifica la mineria? El tradicional és que abans es classificava amb recursos metàl·lics, energètics, industrials. Nosaltres hem saltat d'aquesta classificació, que és la internacional, i a fer la nostra pròpia classificació. No és que no estiguéssim d'acord amb l'altra, però sí que estem d'acord amb la nostra. I per tant, aquesta és la classificació que tenim, que és classifiquem els materials en 6 o 7 grups. Per una banda els metàl·lics, per altra banda els energètics, per altra els que es dediquen a les indústries de transformació, i els materials geològics estan classificats en 32 grups en funció de quina és la indústria, l'indústria mecànica, l'indústria elèctrica, l'indústria química. O sigui, des del punt de vista de
classificats de cara a la indústria que van a ser utilitzats. Materials que van destinats a la construcció, doncs a les obres públiques, a la construcció. Materials que van destinats a, la salut, a la, farmàcia, hi ha altres materials. Per tant, són aquests grups. Però, per altra banda, els recursos geològics també els classifiquem des d'un altre punt de vista, que és la columna de la dreta, sobre si són materials que es poden utilitzar amb l'oci, amb la cultura. Per tant, agafa, per una banda, a l'ús industrial i, per altra, a l'ús dedicat a la gent. És una classificació amb doble entrada, normalment. I ara anem a veure ja com està aquesta classificació aquí. El primer grup que nosaltres utilitzem sempre és el grup de les tasques d'explotació dels materials geològics, que és el treball previ, ja una vegada es fa la mineria. I aquí tenim doncs, mineria subterrània, mineria a cel obert, per sondatge, mineria per evaporació, castells miners, pous, maquinària minera, tot això des del punt de vista del patrimoni. Com per exemple, aquesta és la galeria d'entrada a la mina Museu de Cercs. És la galeria d'entrada i la galeria de sortida. Això no va ser mai una mina. Això va ser una galeria d'extracció amb la que sortia el carbó per aquí. Però el carbó estava molt més a dintre. Bueno, doncs això és una galeria minera d'extracció. Aquesta és una altra galeria minera que vam intentar museualitzar. Està a la granja d'Escarp, una galeria molt ben construïda. Això és una explotació a cel obert. Aquí vam aconseguir, en el seu moment, ens va costar molt, que el Departament de Medi Ambient de la Generalitat de Catalunya no volgués restaurar això. Nosaltres vam dir, no, això no es pot restaurar de cap forma, perquè restaurar-ho és cobrir-ho de terra i plantar vegetals a sobre. No, no, això està així. La mina ho va deixar al descobert. Es veuen les capes de carbó. Com que es veuen les capes de carbó, doncs perfecte. I com que es veuen les labors mineres, perfecte. Si això s'hagués tapat, no es veuria això. Però és que a la banda d'aquí hi ha un jaciment de fòssils també. Si s'hagués tapat, com volia el departament, en aquell moment, i això parlo de 30 anys enrere, que van ser diverses setmanes de discussió fins que al final ens vam sortir amb la nostra. Naturalment que ens havíem de sortir amb la nostra, teníem la raó i per tant ens vam sortir amb la nostra. Ara, afortunadament, s'organitzen visites com la que van organitzar fa molt pocs dies els companys Roberto Espínola i Marc Tudela, aquí, i es pot veure tot això. Si s'hagués tapat no es podria veure res. Aquesta és una explotació a cel obert, que tots la coneixeu. És la Pedrera Berta. Ara aquesta ens la volen tapar. La volen tapar perquè volen col·locar aquí un abocador. Clar, el que seria complicat que taquessin és el filó que queda a la dreta, perquè al filó hi ha molts minerals. I de totes maneres han aconseguit el compromís de l'empresa que si s'arriba a tapar que no es tapi el filó, perquè el filó és el lloc amb el qual, tot i que és patrimoni mineralògic, va molta gent a buscar minerals. I és la primera escola de mineralogia que hi ha hagut a Catalunya. Molta de la gent que s'ha dedicat a col·leccionar minerals ha anat aquí. Ara només faltaria que ens ho tapessin, això. Per tant, és part de la història de la mineralogia. Això ja no és d'aquí del nostre... És dels Països Catalans. Clar, he dit mineria per sondatge. Això és mineria per sondatge al Pinós de Morover. Aquí s'explota sal. O sigui, per un sondatge fins a una zona que hi ha una massa salada i han acabat per un conducte, ja es veu aquí el començament del conducte, es transporta fins a les salines de Torrevieja, que està tocant el mar, i allà s'explota. Perquè el que s'explota a les salines de Torrevieja no és l'aigua del mar, és l'aigua que surt d'aquí. I d'aquí a allà són 27 quilòmetres. Per tant, és una explotació per sondatge. He posat aquesta perquè en el territori català no en tenim cap. Un castellet miner. Aquest castellet miner està a la franja, està a Estopanyà. És un castellet preciós. La sort que té és que està a la franja. Si estigués per aquí, alguns xatarreros ja s'haguessin emportat tot el que està aquí. Dintre de la caseta que està al costat hi ha la maquinària. La sort és que està a Estopanyà, a la franja, i no se l'han pogut emportar.
Aquest castellet és el que haureu vist a la mina Eugènia, al Museu Miner de Bellmunt. No estava aquí, estava dalt de la muntanya, però en un moment donat el començaven a serrar i amb bon criteri el van traslladar a la mina museu. O sigui, no està in situ, però està molt a prop. Aquest és un castellet que és una meravella. Aquest, els del Museu de Bellmunt, els diem que val la pena protegir. És l'únic castellet de fusta que queda, o que ho sàpiga que queda, a Catalunya. Està al costat d'un bosc. La llàstima seria que es cremés el bosc. Però si es crema el bosc, es cremarà el castellet. Però és que l'edifici que està al costat és un edifici de fusta fet amb estil modernista. Per tant, tot això és una meravella que està en aquest indret tocant a la mina Museu de Bellmunt del Priorat. Això són dos castellets actius. Són els dos que estan en aquest moment treballant a Súria. El segon grup són les tasques de transformació dels materials extrets. Clar, quan es trauen els materials s'han de treballar. I aquí estan les fàbriques mineres. Però clar, les fàbriques mineres generen escombreres, generen bases mineres i dics, escorials, i al final es produeix la restauració dels espais miners tal com està reglamentat. No sempre, però... Això és la fàbrica minera de Cardona. Ja teniu Cardona a dalt i la fàbrica minera aquí baix. Jo a vegades els alumnes, com que a vegades són una miqueta intenciós, els deia com és que hi havia el comtat i el castell de Cardona aquí. Ah, clar, el castell de Cardona i el comtat que després va ser educat estava allà per protegir la sal. O sigui, era la relació entre el producte geològic i els nobles en aquell moment. Bueno, això és el que ara està a punt de ser tancat. Aquesta és l'escombrera que es va generar en el seu moment a Cardona, a la segona muntanya. La primera és la muntanya de sal. La de darrere, la segona, és l'escombrera, que ara s'està intentant explotar. Aquesta és la gran escombrera que hi ha a Sallent. El que la gent d'allà del Bages diu el Mont Salat, perquè és una muntanya artificial que puja per sobre de les altres muntanyes del Pla de Bages. Això no, això és un escorial. Això és, perdó, això, sí, sí, és un escorial. És l'escorial de les mines de ferro que es van explotar a la Vallferrera en l'època romana i més cap aquí. I això és una restauració, no la tenim, aquesta no és de Catalunya, aquesta és d'Andorra de Terol. Una restauració, això que es veu aquí al bosc, ara havia sigut una escombrera, i la part de dalt que es veu plana són arbres fruiters. O sigui, aquí la restauració es va fer molt bé. I l'enginyer agrònom que va fer la restauració ens deia que l'havia fet aplicant la normativa catalana. Efectivament, la normativa catalana ha marcat estil a tota la península ibèrica. Una altra són les tasques del transport miner. Són els ferrocarrils, funiculars, telefèrics, vials miners, ports miners. Això és la plataforma d'un ferrocarril miner, de les mines de Malpàs, de Ulla a l'Alta Ribagorça. Aquest és un petit ferrocarril miner de les mines de Montoliu. El que està sota és el llac de Montoliu, que és un ferrocarril que està a la Val d'Aran, que teniu una persona de la Val d'Aran. Doncs aquí teniu una mostra del camí. Aquí érem nosaltres, jo tirava la foto i els de davant era el Jaume i un altre company que anàvem passant pel caminet on estava el túnel. És un lloc preciós amb el que es conserva la plataforma del ferrocarril amb l'altre, i aquí el caminet. Això són la traça d'un altre ferrocarril miner que està a la Vall d'Aran. Aquest és el de les mines de Forcall. L'estació de les mines de Forcall. Què de tot això? Això és una gran quantitat de patrimoni miner. Però qui se l'emportarà? Si per arribar aquí fa falta 6 hores a peu. Per tant, aquí, com no es vingui amb helicòpter, és difícil. Aquesta és la plataforma de la sortida del funicular de les mines de Cierco, a l'Alta Ribagorça.
les plataformes del telefèric miner que anava cap a Xerallo, des de Perves. Aquesta rampa que baixa de dalt de la muntanya avall és el que al Matret deien un malacate. Per aquí baixava una vagoneta amb el mineral, amb el carbó, cap al riu Ebre, i al riu Ebre es carregaven llaguts, i de llaguts anava al port de... primer al final, cap a la costa, i últimament cap al port ferroviari de Faió. Tot això va ser recobert per les aigües de l'embassament de Ribarroja, que és el que es veu aquí. Una altra cosa són les construccions mineres. Clar, hi ha els poblats miners, oficines, hospitals, polvorins, iglesias, tot això que ha quedat en molts casos. Aquest és el poblat miner de les mines de Bellmunt del Priorat. Les cases de les mines, de les oficines de les mines de Bellmunt del Priorat. El poblat miner de Xerallo. Ja, clar, Xerallo és una fàbrica de ciment, però el ciment d'on es trau de la calcària. Per tant, s'utilitza un material geològic. Per tant, això està relacionat amb la mineria. Per tant, aquest poblat és miner. Això és el poblat miner de Xerallo. I el que es veu a dalt és l'església, que és aquesta, la que teniu aquí, que la va fer amb un enginyer civil, que es deia Torroja, que és el mateix que va fer l'església de la Seu. És l'oncle de l'Anna Torroja, la cantant, per exemple. Això és l'interior de l'església, orientada a l'est, com ha de ser, i a l'interior de l'església. Clar, a molta gent no li agrada aquest tipus de construccions, però és que és maca i val la pena, perquè és molt diferent de tot el que havia per allà. Un altre aspecte de la mineria és la mineria metal·lúrgica. Són la mineria metàl·lica, la dels materials geològics metàl·lics, i aquí hi ha els establiments metal·lúrgics, els siderúrgics, els metal·lúrgics de l'obtenció de qualsevol metall, els siderúrgics del ferro, de l'acer, els minerometal·lúrgics, i entre ells, de tots aquests, les fargues, les ferreries que hi havia a molts llocs. Això que teniu aquí és una farga. És la farga de Moles, de la palanca de Moles, a l'Alt Urgell. Aquí vam anar un dia amb uns arqueòlegs de l'Alt Urgell, estàvem buscant, no trobàvem la farga, però clar, vam veure una construcció que s'havia fet aquí, amb aquest edifici, amb una finestra en la que s'havia utilitzat escòria. Clar, qui utilitzarà escòria? Si no està allà. L'escòria la van traure d'allà mateix. I per tant, amb l'escòria van construir, van arreglar part d'aquest edifici. El pitjor del cas és que aquest edifici qualsevol dia se n'aniria a terra, perquè ja podeu veure com la vegetació l'està invadint. Aquest és l'interior de l'edifici, que es conserva. Això que es veu aquí petit és una altra farga, la farga de Romadriu. Això va ser una construcció que es va fer al Baix Llobregat, són les tramuges pel mineral de ferro que s'extreia a les mines del Baix Llobregat, a les de Brugués. Les instal·lacions mineres de la mina Règia de Bellmunt del Priorat. Després, allà abans he parlat de la mineria metal·lúrgica, de la metàl·lica, ara de la mineria no metàl·lica industrial, de la moderna, però ja ceràmiques, cimenteres, guixeres, caleres industrials, fàbriques de vidres, plantes d'àrids. Aquí teniu la cimentera de Xerallo, un establiment relacionat directament amb la mineria. Evidentment, és impossible conservar tot això. Farien falta molts diners per conservar aquesta fàbrica. Cal estudiar a veure què es fa, però és enorme la despesa que costaria conservar aquesta fàbrica, perquè és molt gran i una meravella, però difícil. El que tenim aquí al mig és la fàbrica de ciment de la Pobla de Segur. Aquestes dues fàbriques, la d'abans i la d'ara, han sigut fonamentals pel desenvolupament econòmic de l'energia hidroelèctrica. La de Xerallo, gràcies a la de Xerallo, es van construir totes les centrals hidroelèctriques de l'ENER al Noguera Ribagorçana.
I aquí, amb aquesta, es va construir totes les centrals i es va construir pues, tota la indústria elèctrica de la Vall Fosca al Noguera de Flamisell. Per tant, són dos llocs importants. Tots dos funcionaven en carbó. Una planta d'àrids de les actuals, de les que estan en funcionament, aquesta està a Estopanyà. Un altre grup són la mineria de les roques ornamentals i el tractament. Això és una pedrera antiga, una pedrera romana, que és la pedrera de la Cinta, situada a Tortosa. D'aquí va sortir una pedra de les que es diuen imperials, la pedra de Bocantell, que està situada a tocar de Tortosa. Aquí ha hagut molts intents de patrimoni, per demuscialitzar aquest indret, perquè clar, és una mineria ja desenvolupada en l'època romana, igual que la del Mèdol. Una pedrera actual, la pedrera de calcària és d'Ullacona. Això és la casa del picapedrer, a Freginals, una casa de pedra seca feta amb els materials de la pedrera de a Freginals. Després hi ha la mineria artesanal no industrial. Entre aquestes hi ha els forns d'obra, els forns de calç, forns de ciment ràpid, forns de vidre, forns de guix, les fangueres, o en castellà es diu adoberes. Això és una relíquia que està funcionant. Això està al Geoparc de la Catalunya Central. Això és una fàbrica de teules, de les antigues, però que segueix funcionant. Un dia la vam anar a visitar i hi havia una persona que l'estava fent treballar. Diu, sí, n'hi ha una altra com aquesta al Lluçanès i que la porti un altre jove com jo. I el que estava dient això tenia 85 anys. Clar, des del seu parc hauríem de buscar diners per intentar fer una tasca per ensenyar a la gent com funcionava tot això, abans de que es pergui. Seria una feina d'aquestes per evitar que no es pergui la professió. L'interior d'un fort d'obra de Solsona, un fort d'obra a Castellvell. El fort d'obra és el que també es diu fort de teules. Dos cimenteres de Coll en Argó. Aquesta, tu la coneixes, no? D'aquesta tinc una foto amb ell a dintre, sortint pel forat. Això és un fort de calç excavat a la mateixa calcària, a Vilanova de Meià. Una bateria de forns de calç a la granja d'Escarp. La part alta del forn de calç. Això que està funcionant aquí és un forn de calç i està funcionant ara. És un forn de ciment ràpid, en realitat. La diferència entre un forn de calç i un forn de ciment ràpid és que amb el forn de calç es tira calcària i amb el forn de ciment ràpid es tira calcolotita, marca. Amb un surt ciment i a l'altre surt un ciment ràpid perquè al final cap els ciments sempre són compostos d'alumini. Això està funcionant. Està baixant de la Panadella, el primer poble que es troba en Capalleda, que és Sant Pere dels Arts, doncs allà està això funcionant. I el pols que es veu aquí és que, clar, com que es crema una roca que és carbonatada, el carbonat de calci de seguida es desfà i quan es desfà el carbonat de calci, el que surt és òxid de calci i anhídrid carbònic. Això, aquesta polseguera que es veu aquí, és l'anhídrid carbònic que s'escapa amb alguna cosa de pols. Per tant, i mentre estàs allà abans vas sentint explosions, però clar, l'anhídrid carbònic queda confinat i quan pot s'escapa. Això d'aquí és a les restes d'una fàbrica de vidre, perdó, d'un forn de vidre, que està en el Matret. D'aquí, segons em va dir un dia un arqueòleg de Lleida, el Gallard, s'havia tret material d'aquí que havia sigut exportat al Palau de Buckingham, a Anglaterra. Clar, aquí faria falta fer un estudi. I un dia li vaig dir a l'alcalde, dona una beca, busca estudiants d'història i que facin la història de tot això, perquè si no s'acabarà perdent tot. El forn està pràcticament perdut, però és dels pocs forns de vidre que hi ha. I pels voltants es troben les restes i escòries de vidre. Un forn de guix, a Pradell de la Teixeta. Uns forns de guix, al Bages.
Clar, després de la mineria dels materials energètics, les mines de carbó, de petroli, els pous, etc. Això és una mina de carbó. La mina de carbó que es va obrir pel turisme, la mina Dolça, situada a Sorroca. Però clar, una vegada oberta es va esfonsar, perquè no s'havia fet un estudi geotècnic adequat. Les mines de Cercs, on està el Museu Miner, aquí s'havien explotat lignits. Això és una capa de lignits que està amb equinança, tocant el Segrià, a l'altre cantó del pont. El que està aquí és el Ferran Climent, que és el director científic del Geoparc de la Catalunya Central. I els nivells de lignits és això que teniu aquí. Aquesta és una mina que està situada a prop de Mequinensa. Aquí nosaltres vam intentar fer una mina museu, però el poble en va fer una d'artificial. Bueno, és igual. Aquesta ja estava feta. A vegades vam dir, entre una que està feta i una que és artificial, hi ha més d'un 3% entremig. Bueno, vam fer l'artificial. Aquesta es podria haver fet molt bé i no hagués costat tants diners. La mina Pilar, a la granja d'Escarp. Això són aiguamolls i torberes que s'han format amb antics llacs. Això són els aiguamolls que estan al pla de Torreblanca. Petroli, el petroli de la mina de petroli. Ara està tancada en aquests moments per problemes de tipus tècnic, per esponsament. La fàbrica de destil·lació del petroli que estava a Bagà. La mina de petroli està a Castellà de Nuc, tocant a Guardiola de Berguedà, i això està a prop. Una altra instal·lació de petroli, però aquesta està al Ripollès, al Sant Pere de Perella. És unes instal·lacions que es van obrir per explotar el petroli. Clar, tothom sap que hi havia petroli al Berguedà, però també n'hi havia al Ripollès. Això és l'interior d'una mina d'urani, de la que està situada al Castell Estaó, al Pallars Jussà. Aquí, en el seu moment, el Geoparc de Tremp van dir que volien musealitzar això. Els vaig dir, impossible, això no es pot musealitzar de cap manera. Entre altres coses, perquè ja podeu veure com està activat. Aquí no es pot fer entrar la gent, de cap manera. Per altra banda, hi ha una radioactivitat tremenda aquí. Dic, el millor que podeu fer és deixar-ho com està, poseu una reixa i si algú la vol estudiar, doneu el permís per entrar dintre, però no com una acció del Geoparc amb la que es puguin portar turistes aquí. És millor veure l'aflorament. L'aflorament és aquí, que està a sota del poble de Castellestaó. I és on, per aquesta zona, un company del grup mineralògic, la vella ha trobat molts minerals. Pues, bueno, aquesta zona ha de ser reservada pels estudiosos, però no per portar turistes. Aquí sí, perquè això és a l'aire lliure, però les mines no, que estan a sota. Un altre tipus de mineria és la relacionada amb l'aigua. Ja s'ha dit que l'aigua és un material geològic, per tant, també és mineria. I aquí incluïm les salines d'interior, els centres termals, aigües minerals, pous, mines, pous de neu, pous de glaç, cisternes, etc. Les salines que coneixeu tots, a les salines de la Trinitat, a l'Ebre. Això és una activitat minera també, des del meu punt de vista. Les salines de Gerri de la Sal, abans que se les portés la riada. O sigui, aquesta és una foto antiga i ara tot això està cobert de terra, però sota de la terra hi ha les salines, o sigui, encara hi són. És això, així és com han quedat ara. A un pam de sota d'això hi ha les salines. On no són les salines, és un lloc molt curiós, que és un lloc que l'Ajuntament va fer un aparcament per veure les salines. I al fer l'aparcament per veure les salines es va carregar una part de les salines. És allò que el que fa un mirador per veure un monument i es carrega part del monument. Però bueno, doncs això va ser. Això és les salines de Vilanova de la Sal. Actualment s'estan intentant restaurar, hi ha un grup de persones que estan treballant aquí
i a més és una zona visitable. Forma part de la xarxa que hem creat ara d'espais geomines. Les salines de Peralta de la Sal. Els banys de Tredòs, com aprofitament d'aigües termals, això també és mineria. Les aigües de Rocallaura, també, un altre tipus d'aprofitament. El balneari de Vichy Català, també un altre tipus de mineria. Una mina d'aigua, una mina d'aigua al Bages, per extraure aigua. Un pou de gel, aquest el coneixem. Aquest està a la Noguera, està a l'Os de Balaguer. És que amb ell vam fer l'inventari, i amb altres cinc companys, de tota la Noguera. El pou de gel que està dintre del nostre geoparc, al Bages. El tros que falta se'l va carregar a la carretera que passava pel davant. Però bueno, ha quedat la part de darrere. Un aljub, el que en castellà es diu una cisterna. Això està al Belda. I al Belda i a Tamarit han fet itineraris per recórrer els aljubs. Un altre aprofitament de l'aigua. L'aprofitament hidroelèctric. La central de Camarasa. Un altre hidroelèctric. La via del camí que va cap a l'Estangento. Però tot això són els diferents tipus de materials. Hi ha un altre tipus de mineria, que és la mineria de l'aprofitament de l'oci dels recursos, i això és la museologia del patrimoni geològic i miner. Aquí també hi ha molt a dir. De temps, com anem? Vale, és que hi ha molta cosa aquí també. Vale. Anem a parlar de la museologia del patrimoni geològic, perquè dintre de la mineria també s'ha d'incloure la mineria de l'oci, i la mineria de l'oci és aprofitar el patrimoni, aprofitar el patrimoni geològic i miner. Amb la museologia del patrimoni geològic hi ha moltes figures. Aquí teniu algunes. Els geoparcs, els parcs geològics, els parcs naturals, les coves turístiques, entre altres. Els geoparcs estan dintre de la normativa de la UNESCO des de fa un any i pico. Al món n'hi ha 130-140. 78 són a Europa. 30 o 40 són a la Xina. Si compteu el que queda, és el que queda per la resta del món, que és molt poca cosa. Però bé, clar, 78 són a Europa. I el país d'Europa que en té més és Espanya, que en té 12. Dos els tenim a Catalunya. Per tant, és una distribució una mica artificial, perquè no pot ser que a Europa n'hi hagi 78 i a Sud-amèrica n'hi hagi dos. Que és que la geologia de Sud-amèrica és menys important que la d'Europa. Passa el mateix amb el patrimoni de la humanitat de la UNESCO, quasi bé tot està a Europa. Bueno, i els altres què? Bueno, potser no s'han preocupat, potser el que sigui. Dintre de Catalunya tenim un geoparc que funciona i l'altre que està a punt de funcionar. Però jo els he posat els dos com si estiguessin ja en actiu. També hi ha un altre futur geoparc que se m'ha intentat fer, es va parar i possiblement en el futur tiri un altre cop endavant. Aquest és el mapa de Catalunya amb els tres geoparcs. El geoparc de la Catalunya Central, que és el primer, el que es va crear el 2012, ja m'atreçava un segle. Aquest està situat al centre de Catalunya, a la comarca, a l'antiga comarca del Bages, ara és comarca del Bages, comarca del Moianès, amb un municipi del Baix Llobregat, per tant agafa tres comarques, la del Bages, la del Moianès i la del Baix Llobregat. I tot està a la depressió geològica de l'Ebre, a la conca de l'Ebre. Aquests són alguns dels elements que hi ha. Algunes de les fotos. La que està allà dalt és la pedrera d'on es va traure la pedra de la Seu de Manresa. Encara es poden veure allà, a molts llocs, les marques del picapedrer. Són arenisques, de les que hi ha la Seu de Manresa. Una pedra molt dolenta, que si passes la mà es desfà.
A l'altre cantó hi ha els pobles que us he ensenyat abans de Súria. A sota, el pont natural. Pont natural de les Aranaules o del Raval de Manresa. I a l'altre cantó, doncs, el perfil de la muntanya de Montserrat, perquè la muntanya de Montserrat està dintre del geoparc. Aquest és un geoparc que està en actiu i en ple, ple desenvolupament. Aquest és un geoparc que s'ha retrasat per culpa de que algú ha posat pegues, però s'han superat. Jo ja els vaig dir que no sortiria a la primera. I els vaig dir que no sortiria a la primera perquè era quan començava aquí el procés i això havia de defensar Espanya. I els vaig dir, em sembla que no sortirà. I no va sortir. Però no va ser per això. Va ser perquè a prop d'aquest hi ha un altre geoparc, que és el del Sobrarbe. I els del Sobrarbe van dir que aquest quedava massa a prop de l'altre. I van dir que no podia haver dos geoparcs tan a prop. Van dir que estava a 19 quilòmetres i mig. Sí, hi ha una punta que està a 19 quilòmetres i mig. Però el resta del geoparc, els centres estan a 2 hores. Ara s'ha superat això i a la propera reunió de la UNESCO ja passarà a ser definitiu. Aquest es troba situat als Pirineus, a les comarques del Pallars Jussà, que és que pràcticament tota la comarca està dintre del geoparc, de la Noguera, que té 3 municipis dintre, de l'Alt Urgell, que és un municipi, i del Pallars Sobirà, que és un altre municipi. Aquí teniu alguns elements. La plana de Trema, la conca de Trema. Ara no es veu aquí el color roig que té habitualment, perquè era una foto de tardor. A l'altre cantó, l'estret de Mu, entre Camarasa i Alòs de Balaguer. A sota està la discordància d'Erinyà, perquè és una de les discordances més maques de Catalunya, amb la que hi ha unes capes inclinades i les altres horitzontals. Per tant, és una discordància angular que quan el Lluís Soler Savarís va fer el llibre de la geografia física de Catalunya, això era una de les fotos que hi havia. I a l'altre cantó, Abella de la Conca. Abella de la Conca podeu veure on està el poble. Allò és un anticlinal. L'anticlinal, nosaltres normalment l'heu vist així, però és que aquest està així i el poble està aquí sota. Per tant, teniu el poble protegit per les capes de calcària que estan a sobre. Clar, viuríeu aquí, la gent ha viscut durant anys. El de la Terra Alta és un geoparc que es va començar a fer i per raons polítiques en el seu moment es va plegar, però encara hi ha cartells a tot arreu indicant això. S'extén per la Terra Alta, als Terres de l'Ebre. Aquests són 2 o 3 llocs d'aquest sector. Al fons, a la dalt, es veu la pedra de Bot al final. D'aquí es veu la discordança de l'estació de Pinell-Llebrei. Es veuen perfectament unes capes que són inclinades i altres que són horitzontals, però això és una discordància angular. És una de les discordances angulars més maques que hi ha a Catalunya. També estava el llibre de Lluís Soler Savarís en el seu moment. I es va fer. A sota teniu Santa Bàrbara, que està tocant a Horta de Sant Joan, que és una discordància progressiva. Això és diferent. Hi ha unes capes, sedimenten, s'inclinen, unes altres a continuació s'inclinen i al final acaba fent un ventall. De manera que hi ha unes capes verticals, menys inclinades, menys inclinades, menys inclinades, menys i horitzontals. Això és el que es pot veure en aquest sector d'aquí. Aquí només hi ha un tros, però si es veu tot el conjunt, es veurà com s'estan situant de més inclinades a menys inclinades, perquè això correspon amb el moment del plegament i serveix per datar l'època del plegament. I l'última són les pedres de les roques de Benet que estan sobre Horta de Sant Joan. Els parcs geològics que hi ha, i miners, i espais d'interès geològic, doncs n'hi ha uns quants. Entre ells hi ha els orgues de l'illa de Tet, les gorges de la Fou, un projecte de parc geològic al Solsonès, un altre a la Noguera i un altre al Priorat. Aquests són els punts situats. El primer, els òrgans de l'illa de Tet, estan a la Catalunya Nord.
és a la comarca del Rosselló. Això va ser una antiga explotació minera. Es va explotar argila i van quedar això com a residu. Aquestes columnes que hi ha aquí no es van explotar. Bueno, doncs aquí ara és una meravella per veure la geologia. Hi ha recursos, hi ha caminades que es fan per tot l'indret i és el que va quedar després de l'explotació minera. Eren les zones que no es van explotar. Hi ha un centre d'interpretació que està tocant amb aquest indret i hi ha Illa de Teta. Les gorges de la Fou també a la Catalunya Nord, al Vallespí. Aquí és un congost estretíssim, que el podeu veure aquí, amb una passarel·la que va recorrent el congost. Per tant, és un indret geològic importantíssim i que val la pena anar a veure. El projecte del Parc Geològic i Miner del Solsonès, aquest és un que anem fent a poc, com diuen, sense pressa, quasi sense pausa, però a poc, no cal córrer, i arribarà. En aquest moment estem esperant diners perquè un equip de geòlegs del Solsonès faci un estudi, que per altra banda ja estaria fet. Aquests són punts que hi ha al Solsonès. El que teniu aquí en primer terme, aquí dalt, és la discordança progressiva de la creu de Codó, amb la que hi ha capes inclinades i capes que es posen horitzontals. El que teniu a l'altre cantó és una foto tirada des de la presó de Bussa, cap a baix, cap a la zona. Sí, no. Com? Si vol assenyalar. Sí. Sí. Aquí, en aquest. Aquest, no? Bueno, aquí veu unes capes molt inclinades i aquí estan més horitzontals. Això és un tros de discordança progressiva. Aquí també passa el mateix, aquí. Aquesta és la discordança progressiva de Bussa-Bastets. Aquesta és la serra de Bastets, les capes estan així i aquí dalt estan així. Però és que aquí sota, que no es veuen, hi ha capes així i així i així. Per tant, vol dir que això s'ha anat plegant al mateix temps que s'anava sedimentant. I en canvi, a dalt de tot, és pràcticament horitzontal. El que hi ha a dalt de tot és un sinclinal, que és el sinclinal de Bussa. Ja sabeu que aquí va ser famós perquè l'exèrcit dels carlins va tindre aquí una de les seues seus i la presó que estava al costat, que està cap aquí. A l'altra, aquesta és des de la presó de Bussa, que es veu, doncs, això és l'embassament, i això d'aquí és el salí de Cambrils. Són alguns dels indrets. N'hi ha molts més al Solsonès. Entre ells hi ha la propietat que tenim aquí a la Montserrat Tubac, hi ha la cova, la Venc Montserrat Tubac, que és un dels punts interessants del Solsonès. El projecte de la Noguera. Si l'altre va a poc, aquest va més a poc a poc. Entre altres raons, perquè el projecte del Parc Geològic i Miner de la Noguera són els pobles de la Noguera que no van entrar al projecte de Tremp, perquè el projecte de Tremp es va fer de pressa i malament. Hi ha molts pobles al voltant dels pobles que van entrar, que són els que estan dintre, són Camarasa, Vilanova de Meià i Àger, però n'hi ha altres que tenen un patrimoni geològic importantíssim i que no van poder entrar. Amb aquests estem tirant endavant un projecte. I nosaltres diem que és el projecte del Parc Geològic i Miner de la Noguera associat al Geoparc de Tremp. Però primer s'ha de constituir el de Tremp. S'ha de solucionar, perquè si no s'associaran amb alguna cosa que no hi és. Quan estigui l'altre en marxa, rellançarem aquesta idea. De moment aquí tots els ajuntaments de la zona i el propi Consell Comarcal hi estan interessats en tirar endavant. I, entre altres coses, doncs, l'agrupació cultural de les Terres del Marquesat
aquí tenim un dels membres, que és la que està fent sortides contínuament per aquell sector d'allà. Aquí teniu aquí un dels llocs de la geologia més espectacular de Catalunya. Això és el que va quedar d'un poble. Aquí hi havia un poble, que era Montclús. I en un moment donat, 1300 i pico, va desaparèixer el poble. Es van obrir una sèrie d'esquerdes i el poble va quedar engullit i va baixar barranc avall. Què va passar? Pues, segons les teories religioses de la zona, aquell poble era molt pecador i Déu els va castigar una nit. Curiosament, l'única cosa que es va salvar és l'Església. La teniu aquí. Perquè vegeu que Déu no castiga els seus. No, això és fals. El que va passar és que aquest poble estava edificat sobre calcàries. Les calcàries estaven inclinades, estaven diaclassades, sota de les diaclasses hi havia argiles, va haver algun moviment sísmic i es va bellugar tot. I se'n va anar al poble, doncs, pendent avall. Però encara, si es va pel poble, es poden veure restes de les cases, del castell, de la iglesia que està restaurada i d'altres elements. L'altre que teniu aquí, això és un anticlinal. És l'anticlinal que està situat concretament a l'altre cantó de la franja, molt a prop de Castellonroi, tocant a l'embassament de Santa Anna. L'altre indret que teniu aquí, això és l'estret de Mont-rebei i això és la passarel·la. La passarel·la que es va fer per anar a buscar les escales cap amunt. És interessant, sobretot ha de passar gent que no tingui vertigen, perquè això es veu molt bé lo de sota. Nosaltres hem fet el recorregut per baix dues vegades en barca i ara està pendent una sortida. El que passa és que la volíem fer al juliol i ens van aconsellar que no era el moment. Vam prendre nota de que no era el moment perquè dies més tard vam fer la sortida per Canalda, al Solsonès, i va ser una sortida amb la que va haver dos baixes per la hipotímia i una per accident. Si arribem a fer aquesta, que era traspassar, i després pujar a Montfalcó, doncs no sabem el que hagués passat. Estan pendent. I l'altre, aquí baix, és l'estret de Mont-rebei. Tot això està dintre d'aquest territori. El del Priorat, aquesta és una proposta que està en marxa. Però clar, en el seu moment algú del Priorat volia fer aquí un geoparc. Nosaltres ens semblava bé. Però és que al Priorat hi ha una altra proposta en actiu, que és la de ser un territori paisatgístic, agrícola, que és una figura dintre de l'UNESCO. Bueno, doncs no cal fer dues figures de l'UNESCO. Amb una n'hi ha prou. I el que cal fer és sumar. I, per tant, la proposta que es volia fer de geoparc es transforma en parc geològic associat amb l'altra postura de lo que estan treballant a la comarca del Priorat. Perquè a la comarca del Priorat hi ha molt patrimoni geològic i miner. Aquí teniu, per exemple, una part de la fàbrica de la mina Linda Mariquita, o Lousa. El de la Linda Mariquita a vegades ho feia problema amb els alumnes perquè dic totes les mines posaven noms de dona. I aquí se'ls devia acabar el nom d'alguna dona i va posar la Linda Mariquita. Però bueno, en realitat és mina Lousa. El que teniu a sota, el que havia a sota, això, bueno, un altre cop. Això d'aquí és una falla, però és que tot això ve així. Sols que està fallat aquí. Això se'n diu la flexura del Montsant, que és a Ulldemolins, que és un dels indrets també interessants del Priorat. L'altre que teniu és l'interior de la mina de la mina Lousa, una de les galeries, i això d'aquí és de la mina de Bellmunt, la que està musealitzada. Per tant, hi ha molts elements miners i geològics aquí per tirar endavant, però no per geoparc, sinó amb l'altra figura que està treballant la comarca, el grup Prioritats, pues, recolzant el que estan fent i afegint la geologia i la mineria amb allò.
Els parcs naturals. Els parcs naturals, normalment, la gent els valora per la riquesa amb la fauna i la flora, però n'hi ha alguns que han apostat per la geologia. Aquí n'hi ha, dos, però n'hi ha més. Nosaltres parlem de l'Alt Pirineu i de la Garrotxa, i després el Parc Natural de Sant Maurici dels Encantats. Aquests tres són els que he posat aquí. També podríem haver posat el del Cap de Creus i els dels Ports, que cada dia més estan apostant per la geologia. El de l'Alt Pirineu tenen un inventari de punts d'interès geològic, cosa que no tenen els altres, i un inventari dels punts d'interès miner. Per tant, són dos passos que es van fer en el seu moment. Ara, en aquest moment, amb el Parc Natural de l'Alt Pirineu, estan treballant amb la construcció d'un jardí de pedres, així tal com sona. Què és això? Pues? Això s'està posant en un poble que es diu Rubió, i s'estan posant mostres de roques de tot el parc natural, però classificades per edats geològiques. Hi ha mostres del Paleocec, del Devonià, concretament, de l'Ordovícic, del Silurià, del Cretàcic, del Juràssic, amb un jardí amb el que en lloc d'haver plantes hi ha roques. Per tant, la gent pot anar a estudiar les roques allà. I a més ho estan fent molt bé, perquè els diu, us falta una cosa. Diu, què falta? Una mostra del filó de la Vall Ferrera. I naturalment van anar amb un helicòpter, van seleccionar el roc i l'han baixat. I està al centre de tot el jardí. Per tant, és un element important. Aquí teniu dos exemples d'aquests sectors del parc natural. El Parc Natural de la Garrotxa, clar, la importància fonamental que tenia la geologia, aquí no la pot negar ningú. Dos elements al voltant, el volcà de Montsacopa, i després les roques de, no les de Castellfollit, sinó les de Sant Joan de les Fonts, amb la fractura hexagonal, que és la típica. Això es forma així perquè són tres punts triples i el punt triple és el que té 120 graus. Per tant, al refredar-se, es fan segons la regla dels punts triples. El Parc Natural de Sant Maurici dels Encantats. Bueno, aquests, com a tots els parcs que hi ha a l'estat espanyol, han fet una guia molt ben feta amb la que s'explica la geologia del Parc de Sant Maurici dels Encantats. La d'aquí l'ha fet l'Albert Martínez, que és un dels geòlegs divulgadors més importants que hi ha a Catalunya. I val la pena. Està, tot i que és un parc nacional espanyol, el llibre s'ha fet en català i s'ha fet en castellà. Aquí teniu dos aspectes del parc, a dalt els Encantats i després el llac de Certescans. Coves turístiques en les que es valora l'aspecte geològic, però n'hi ha moltes, però entre elles la Cova Meravelles, la del Toll, la del Salnitre, la Cova Canaletes, entre altres. Aquests punts que he assenyalat aquí, la Cova Meravelles és de Benifallet, i aquests són dos aspectes de la cova, aquesta Meravelles, tocant a Benifallet. Les del Toll, a Mollà, tenen interès des del punt de vista arqueològic, paleontològic, antropològic, etc. Aquestes formen part del Geoparc de la Catalunya Central. No formen part de la xarxa que he muntat, perquè no me les deixen entrar. Diuen que, com que estan en una estructura, no poden entrar en una altra. Dic, bueno, ja les lleis aquestes ja les modificarem. Això és un aspecte de la cova del Toll. La cova és del Salnitre, al Baix Llobregat, també dintre del Geoparc. Actualment estan tancades perquè s'estan fent tasques de manteniment i de seguretat. Aquests són dos dels aspectes dintre de la cova del Salnitre. La de Canaletes és a Vilafranca de Conflent, o sigui, a la Catalunya Nord. Aquí les teniu, dos aspectes. Quan la vam visitar, va veure que havia
que hi havia un element perillós, perquè pel lloc per on puja la gent a la cova principal s'ha de passar per sota d'una diaclassa. I la diaclassa aquesta ja s'havia esfonsat més d'una vegada. I en tot cas vam parlar amb geòlegs francesos que calia assegurar molt bé la diaclassa. Bé, bueno, no s'ha fet res. Deu passar el mateix que passa aquí. Pots dir que passarà alguna cosa, fins al dia que passa, i atrapem alguns excursionistes dintre. Però clar, per entrar a la sala aquesta s'ha de pujar per unes escales amb la que es passa per un cantó que hi ha un derrumbe. Més amunt hi ha un altre, amb una diaclassa que es veu perfectament. I després tenim la museografia del patrimoni miner. A Catalunya hi ha molts indrets en els que s'ha museografiat el patrimoni miner. Per exemple, la muntanya de Sal de Cardona, els museus del Museu de Serres, les coves neolítiques de Can Tintorer, els de les mines de Bellmunt del Priorat, el Salí de Cambrils, la mina del petroli de Riutort. Alguns d'aquestos ja estan dintre de la xarxa que han muntat. Aquests són els punts que us he marcat aquí. El Parc Cultural de la Muntanya de Sal de Cardona, que està dintre del geoparc, però no pot estar de moment dintre de la xarxa. Això són paradojas, però bueno, hi entrarà. Aquesta és una de les indrets que té més visitants a l'any. A l'any 2009, 70.000. Al 2011, 82.000. Però és que ara, en aquests moments, està creixent i s'està superant ja el del 2011, perquè va haver una inflexió i ara torna a creixer. Són dos indrets de la muntanya de Sal, de la mina que es visita. Però clar, aquesta no era una mineria d'explotació. Això era una mineria de ventilació. El que té interessant és que s'han fet moltes construccions amb estalactites i estalagmites dintre de les galeries. El Museu de les Mines de Cercs, al Berguedà. Aquesta està sobre unes mines de carbó. Aquí teniu l'entrada, a la de baix, aquesta, i allò d'allà són les petjades de Fumanya, que formen part també del Museu de les Mines de Cercs. El Parc Arqueològic de les Mines de Gavà, a Gavà. És un altre lloc important. Aquí té 16.000 visitants a l'any. I clar, aquí es va fer amb el lloc que es va descobrir la varicita en un moment donat. He de dir que quan jo vaig fer la tesi sobre els minerals de Catalunya, vaig llegir una cita amb la que parlava de la presència de la turquesa a Gavà. Però vaig trobar una sola cita. Clar, al trobar una sola cita no la vaig tindre en compte, perquè una cita que feia referència a un autor del segle XVII o XVIII que es basava en un altre del segle XVI o XV, per ahí. El primer que vaig pensar era que això era el fruit d'una noche calenturienta de verano. I el vaig... Però al cap d'un temps van vindre uns arqueòlegs, la Pepa Villalba i altres, i em van portar unes mostres del mineral que havien trobat. Dic, un dia, si això s'assemblava a la turquesa, s'assemblava a la turquesa que jo no havia tingut en compte i que no la vaig posar a la tesis. I vaig veure, dic, doncs és veritat. En acabat, quan van fer els anàlisis, van veure que no era turquesa, sinó que era varicita, però és igual. Entre la turquesa i la varicita, l'única diferència que hi ha que un té calci i l'altre té alumini. Però els dos són dos fosfats, un de calci i l'altre d'alumini. I si allò s'havia vist al segle XVI o XV o XVI o XVII, és lògic que no es vegués ben bé què era. Per tant, estava molt bé la cita aquella. Bueno, pues em va tocar rectificar el que havia dit. Diu, sí, és veritat, la cita aquella de fer uns anys que vaig despreciar era correcta. I per tant, i vaig tindre l'honor de fer el primer anàlisi del mineral per primera vegada, que és a partir d'allà ja el van fer amb el doctor Felicià Plana i Adolf Traveria, i és el primer anàlisi de la varicita que es fa aquí a les mines de Gavà. A partir d'aquell moment els arqueòlegs que havia i nosaltres vam desaparèixer i van entrar en un altre equip. Però bueno, la qüestió és de què estava aquí. I la mineria que havia aquí, doncs, s'ha musealitzat.
Però clar, el que es visita a la gent ara no és la mina antiga, és una reproducció de la mina, molt ben feta. Però clar, no es pot fer entrar a la gent amb una mina tan antiga, entre altres coses perquè es pot espatllar la mina, es pot malmetre. Ja hi ha indrets a fora amb la que es troba aquest mineral, perquè hi ha molts llocs amb els que apareixen aquests minerals pels costats. No cal anar a explotar amb un jaciment arqueològic, es pot explotar fora. Això és una de les mines de Gavà. A Bellmunt del Priorat és una de les mines importants que es visiten. Aquí teniu el que us he ensenyat abans, la casa dels enginyers, el poblat miner. El Salí de Cambrils. El Salí de Cambrils també està situat al Solsonès, forma part del parc geològic que estem promocionant al Solsonès. I aquí, des de la Politècnica, vam fer el primer estudi de musealització de tot aquest aspecte. S'ha de dir que l'alcalde que havia en aquell moment tenia una empenta enorme i fins que no ho va aconseguir no ho va parar. I ara és un dels indrets amb el que va molta gent a visitar. Per tant, el senyor Andreu Valet, que havia sigut alumne meu a la Politècnica, però que no va acabar la carrera de mines, sinó que va fer una altra carrera després. Per tant, ara es pot visitar i és molt interessant. La mina de petroli de Rutort, que és un altre dels llocs que està al Berguedà. Això és l'aigua, perquè hi ha una galeria amb la que hi ha aigua. A Andorra també hi ha dos llocs més que es poden visitar. Són la Farga Rossell, del Comú de la Massana, o la mina de ferro dels Llors. Els dos llocs estan dintre de la xarxa que hem muntat. Aquesta xarxa d'espais geominers de la península ibèrica. Aquí teniu els dos llocs, Andorra, la Farga del Comú, que és una farga situada a Ordino. Aquí teniu dos aspectes de la farga, està reconstruïda. Clar, valdria la pena haver aprofitat alguna de les fargues de la Vall Ferrera, però allò és Andorra i això és Catalunya. Però valdria la pena, també perquè a la Vall Ferrera hi ha molts llocs en els quals s'hagués pogut musealitzar. Les mines de ferro dels Llors del Comú d'Andorra són unes mines que són visitables, que són aquestes que teniu aquí. Bé, aquí acabo. He passat 163 diapositives. Aquí teniu el correu electrònic meu, que és el del Geoparc, a la pàgina electrònica de la SEPGEM, la pàgina electrònica per introduir elements miners, la del Geoparc de la Catalunya Central i la del patrimoni miner, que és la de la xarxa. Us explico quatre coses de la xarxa en un moment. La xarxa va néixer amb 6 punts de la península ibèrica, però és que ara som prop de 80 i la gent va entrant. És una xarxa que reuneix a parcs geològics, museus miners, coves, entitats, museus de geologia, etc. Per tant, ara és una xarxa que té ja 5 grups i que dia a dia van entrant. Avui mateix ha entrat el grup mineralògic català, perquè avui m'he trobat, com que es pot entrar, hi ha una tecla per dir, volem entrar. Entren, recullo el correu i després el passo a l'informàtic perquè l'informàtic el pugui entrar. És una xarxa que està en 3 llengües. Clar, quan ho dic a Espanya, la gent em mira malament a vegades. Dic, són les 3 llengües que hi ha, són el castellà, el català i el portuguès. Dic, les 3 llengües dels 3 estats independents que hi ha a la península ibèrica. Clar, diuen, home, quina llengua tenen a Andorra? El català. Però, bueno, per entrar a l'espanyol i a la bandera d'Espanya, per entrar al català i a la bandera d'Andorra i per entrar al portuguès i a la bandera de Portugal. Quan sigui l'hora ja la canviarem, la bandera. Però de moment està així. Res més, sí. Jo crec que es mereix un fort aplaudiment al doctor.
Si us sembla, obrim un petit torn de precs i preguntes que li podreu demanar al professor Mata allò que vulgueu. Si aixequeu la mà, si voleu fer alguna pregunta, en Pep us durà el micro per fer-la. Hola. Una cosa que no m'ha quedat clara, no sé si ho he explicat al principi, que jo no hi era, era la diferència entre geoparc i parc geològic. És només administratiu o és algunes característiques que ha de tenir cada cosa? Bueno, gràcies. Va molt bé que ho preguntes, perquè és una pregunta que calia. Quan va sortir la idea de geoparc, jo m'ho posava el nom. Perquè dic... M'ho posava el nom perquè, com que aquí teníem els parcs geològics i amb llengua llatina el nom va davant i l'adjectiu va darrere, parc, nom, geològic, adjectiu. I en canvi, quan van sortir els geoparcs, es trencava i entrava una paraula anglosaxona amb la qual l'adjectiu anava davant i el nom darrere. I vaig estar batallant perquè es diguessin parcs geològics. Però després vaig veure que veia una diferència. Un parc geològic és només la geologia. Un geoparc es té en compte un territori amb tot el que hi ha dintre del territori. Això és la gent, la fauna, la flora, la cultura, la història, el desenvolupament. Això és la idea que tenen els geoparcs. I la idea del geoparc va encaminat al desenvolupament rural d'una zona agafant la geologia com a mitjà. Ah, clar, fonamentalment és aquesta la diferència. Però clar, primer, al començament jo m'ho posava, per entre altres coses que m'ho posat a molts noms que no els considero clars des del punt de vista gramatical, i aquest era un. Però bueno, així és. No sé si t'ha quedat clar la diferència. Hola, una consulta que volia fer. Sap que hi ha aquesta associació o grup tan important a Espanya, que són els que en diuen patrigeòlogos, que hi ha un tal Guillermo Montlléjar de Múrcia, que el deu conèixer bé, i té una associació del nom del qual en aquest moment no em ve al cap, i ells precisament defensen una cosa que, pel que em sembla, no té res a veure amb el que vostè fa, i en el que es basa en un concepte molt patrimonial, com el seu propi nom indica, que no és tant una conservació com una mena de guardar, que ningú toqui, que ningú cerqui, i no permet la investigació o la cerca per part d'aficionats, amb el consegüent problema que això pot generar per descobriment de noves espècies. Sé que això va arribar molt lluny, van estar a punt de tirar endavant una llei a nivell espanyol, sé que al final no s'ha pogut fer, afortunadament, i voldria que em parlés d'això, perquè la diferència és tan gran amb el que ha fet tota la seva vida vostè i el que fan aquesta gent que... No, però t'he dit una cosa, del Paco... Sí. Som molt amics, vale. Tenim molt bona relació, però estem amb dos juntes i les discussions es van produint contínuament dintre de la junta pel mateix, perquè uns opinem una cosa i ell opina una altra cosa diferent. Sí. Clar, ell s'ha convertit en un ecologista a ultrança de la geologia i no és això, això li hem dit moltes vegades. S'ha de protegir la geologia, s'ha de protegir el patrimoni, però s'ha de favorir que la gent estudi els minerals, perquè moltes aficions venen a partir de les pròpies col·leccions de minerals. El que s'ha de fer tot és amb mesura, això sí. Però clar, ell es fa dir patrigeòlogo, però a part d'això és una excel·lent persona. Sí. I ha portat la guerra a punts una mica forts, tant que l'han amenaçat d'estovar més d'una vegada, perquè ho porta... I ho porto fins a l'extrem, en aquest cas, però sí que és cert que ara fa poc ha anat a Granada, amb un geòleg, amb un buscador de minerals de Granada, que es diu José Antonio Sola, i José Antonio Sola estava molt content perquè li havia demostrat que els que busquen minerals també cuiden del medi ambient. No sé, això m'ho va explicar el José Antonio Sola, però no li he preguntat al Paco a veure si s'havia quedat convençut. Bé, va haver-hi és difícil, eh? Sí, va haver-hi un moviment durant un moment en què volien implantar una llei a nivell nacional. Sí.
afortunadament no es va fer, però va haver de lluitar-se molt perquè no ho poguessin fer. És a dir, que no sé si segueix d'aquest senyor i si podrà algun moment endavant tirar-ho com ell voldria tirar-ho o no. No. Quin és el punt en què està això? Ell segueix dur amb les seves idees. Ja dic, i amb les dues juntes en què estem, una és la Comissió de Patrimoni Geològic de la Societat Geològica d'Espanya i l'altra de la CEPGEM, i està a les dues juntes, exposa sempre els seus criteris, i que és oposat amb els dels altres. Però és de savis dialogar. No com han fet uns altres que tenim per aquí a la vora, que estan al centre d'Espanya. Aquest ha dialogat. Ha dialogat bé, però clar, li estem mentalitzant que no pot portar la guerra als extrems que l'ha portat. I em fa l'efecte que pot canviar. Encara no ha canviat, però pot canviar. Jo sé, per exemple, que se les ha tingut amb el Miguel Calvo i amb altres, per moltes raons d'aquest tipus. Hi ha alguna pregunta més? Jo, el tall d'això que deia en Jordi Fabre no és una pregunta, però em sembla que no fa gaire també hi va haver un treball del senyor Jiménez que precisament era una tesi doctoral que incidia en això, en que a través de col·leccions particulars i de treball de camp de buscadors particulars s'ha aconseguit preservar un patrimoni miner i preservar espècies minerals i trobar-ne de noves. I una mica, diguéssim, aquest treball donava aquesta idea d'intentar conciliar dos mons que moltes vegades són difícils de conciliar. Em sembla que tu vas tenir alguna cosa a veure i també si podries explicar una mica. Jo vaig estar al seu tribunal de tesis i va ser un desig propi del Jiménez, perquè volia que estigués clar. De cara a les normes de la llei no podia estar en un tribunal perquè estava jubilat, però vaig estar. I la veritat és que va ser una tesis extraordinàriament bona amb la que parlava de compaginar les dues coses. I ell mateix, que és ell no és col·leccionista de minerals, però sí que busca minerals per a la col·lecció de l'Institut Geològic i Miner, i fa que tingui molt bona relació amb col·leccionistes de tot arreu. Per tant, és una persona ideal. No sé si teniu la tesi doctoral, clar, jo la tinc i és molt bona. També el que vam fer una vegada, que va ser molt curiós, perquè imagineu-vos el Paco i uns quants Pacos més, amb una sessió que vam fer a Saragossa de la Comissió de Patrimoni Geològic, jo vaig convidar com a ponent estrella el Miguel Calvo. I clar, estaven allà esperant per carregar-se'l. Però el Miguel Calvo ho va portar molt bé. Van començar a passar mostres de minerals. Diu, aquest mineral estava a la mina tal. El vaig treure. Al cap d'un any es va esfonsar la mina. Si no l'hagués tret, no estaria fora. I va passar exemples d'aquest tipus i la xerrada va ser molt bona en aquest aspecte, que va demostrar com es cuida el patrimoni recuperant els minerals de llocs que tard o d'hora es perdran. Igual que els fòssils, exactament igual. Moltes vegades es perdran. Hi ha lleis que són molt estúpides, per dir-ho així. Està prohibit recollir fòssils. Vale. D'acord. I si va un mestre d'escola amb nanos al camp i els portem a un jaciment que està de fòssils, que es diu el Coll de les Llenties, que està tocant a Carme, a la comarca d'Anoia, amb la que hi ha milions i milions i milions de numolits. Clar, podem evitar que els nanos agafin els fòssils? Que no. I no és cap delicte agafar aquells fòssils, perquè n'hi ha uns. Tal com està la llei, poden passar els Mossos d'Esquadra, poden fer un expedient al professor per permetre que reculli fòssils. O sigui, clar, tot això pot arribar amb aquests extrems, també. I les coses s'han de fer amb una mesura, que és el que amb la tesi del Jiménez ho exposava allà. Sí, hem vist això que no es podia potser regular
a anar a buscar minerals per les persones adequades i que es comprometin doncs, a no fer cap destrossa, a conservar la natura i a fer mostres pel seu estudi, fer potser un carnet doncs, que això doncs, ens favoreixi a nosaltres a poder anar pel camp i poder fer aquesta nostra activitat. Que no que et trobis amb la policia o et trobis amb algú que llavors et digui, escolta, això no està ben fet. Però bueno, llavors nosaltres, si tenim aquesta, no sé, un carnet o el que sigui, o una autorització, doncs això que no passi. Això, perquè ja sé que hi ha gent que bueno, va a llocs i fa destrosses i et trobes doncs, mines completament destrossades, llocs completament que hem ficat a vegades doncs, dinamita o el que sigui, i això doncs, no pot ser. No? Però clar, i això va en contra nostra. Però clar, si nosaltres respectem la natura i anem només a fer mostres pel seu estudi o per la nostra col·lecció, jo crec que això hauria d'estar regulat. Bueno, tot això és molt interessant. Bueno, es podia fer alguna cosa, no? O sigui, sí, però això és qüestió d'administració. Sí, això és qüestió d'estudiar-ho. A la tesi del Ramon d'ell hi és aquest, tot això. És difícil. El que passa és que tant amb ell com a mi, que som de naturalesa més àcrata, ens costa molt de regular les coses. Perquè està clar, com vols regular una cosa si després jo mateix me la saltaré? Per exemple, clar, hem de partir d'aquesta base també, però clar, els grups mineralògics i les institucions són les que ho podrien fer. Deixar entrar o deixar anar a buscar, però bueno, és molt discutible. I per què no deixes entrar? Per exemple, imagineu-vos un jove que es dedica a buscar minerals, que no pertany a cap grup i que s'està formant en aquest aspecte. Com li diràs que no? S'ha de buscar el camí, però... malfetes, sí. No? O sigui, si això s'ha de fer potser a nivell de grup mineralògic i dels diferents grups mineralògics que hi ha a Espanya i tot arreu, doncs, bueno, doncs potser s'hauria de plantejar, no? Sí, però el que dius de dinamitar una mina, que jo sàpiga, només ha passat una vegada o dos, mm. I no és pas tan... Ha passat una vegada. Més greu és el que va passar amb les mines de Xerco, que les va dinamitar la mateixa empresa. O sigui, un cop van acabar d'explotar les mines de Xerco, bueno, pues, per a que no entrés ningú, l'empresa minera va dinamitar les mines. Clar, això és greu, això és molt greu encara, perquè imagina't que es va, al fer-se, al dinamitar les mines, s'impedeix que una altra empresa que vulgui explotar les mines les pugui tornar a explotar. És que això és una cosa a tenir en compte. Nosaltres tenim una premissa que a vegades no tothom està d'acord, els que estan amb nosaltres, que quan nosaltres parlem del patrimoni miner, per exemple, la Cort Atalaia, diu, no es pot fer res a la Cort Atalaia perquè és patrimoni miner. Dic, vale, és patrimoni miner ara perquè no s'explota. Però si ve una empresa i ho vol explotar, què és més important, el patrimoni miner, o que una empresa l'exploti i doni feina a la gent? Nosaltres diem, val més que hi hagi una empresa que doni feina a la gent, perquè després d'explotar-la tornarà a haver un altre patrimoni. Per tant, el patrimoni no és estable. És el patrimoni que tenim en aquest moment. Però si després la mina ha de tornar a ser activa, el primer patrimoni que té la gent és el patrimoni del treball. I si no hi ha treball, no hi haurà patrimoni després. Però si torna a haver treball en una mina, ojalà, perquè amb la condició que ho facin ben fet, això sí. Però per això s'ha de vetllar. Però, clar, el patrimoni no és estàtic, és transformable. Molt bé. Doncs moltes mercès per la vostra assistència. Amb aquesta conferència es tanca el cicle de conferències de tardor del Grup Mineralògic Català, el Museu Mollfulleda i el Museu Blau patrocinat per l'Institut d'Estudis Catalans. Us volem donar les gràcies per la vostra assistència i us emplaceu a que torneu a venir l'any que ve al proper cicle de conferències. Un segon, sí. Tallo. Us emplaço en un congrés que farem el proper any amb el qual participa el grup mineralògic, que és el congrés d'Història de la Geologia, Història de la Mineria i homenatge a Lluís Maria Vidal. Això es farà a finals de maig, primeres de juny. Ja tindreu propaganda, però és un museu, és un congrés amb el qual alguns ecologetes
ja ens han posat alguna pega, perquè anirem a veure el jaciment de la Pedrera de Vilanova de Meià. I diu, oh, si va molta gent per allà, espatllaran el medi natural. Diu, home, no. A més, la gent no es posarà a picar perquè no trobarà res. Però ho veuran, això. Per tant, quedeu emplaçats a veure això. Rebreu la informació, tots els socis i tots els que us interesseu. I per finalitzar, us demanaria un nou aplaudiment pel professor Mata, que ens ha donat aquesta lliçó avui.